Pilar Rahola és una dona valenta. Crec que això ningú no ho pot posar en dubte. Molts l'han vist defensant tot allò en el que creu, a debats, tertúlies o entrevistes. No té pèls a la llengua i parla clar. Avui ens ha citat en un lloc que és molt especial per ella i tornarà a parlar, aquesta vegada de la seva vida. Benvinguda al Ritz. Pilar, moltes gràcies. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver acceptat aquesta entrevista, que a més saps que me fa molta il·lusió, t'ho he dit abans, és a dir, és una entrevista que m'ha venit moltíssim de gust fer. Però a més, sempre ve molt de gust parlar amb tu. Parlar amb tu, sempre. No, Maripà, de veritat. No, ve molt de gust parlar amb tu perquè ets una dona que té tantes coses a dir que és fantàstic. Però, Pilar, som al Ritz Palace, a Barcelona. És el lloc que tu has triat, on ens has convidat a venir. Sí. Per què ho has fet? Per què l'has triat? El Ritz té moltes històries vinculades a la meva vida, entre d'altres que m'hi vaig casar. Però ja m'hi vaig casar perquè ja era un espai que m'agradava molt, perquè la història del Ritz és... I després la darrera novel·la... Això ho hem de... És l'espia del Ritz. Que m'ha fet molta il·lusió que me la portessis i me la regalessis. Què passa aquí? Que, a més, passa aquí. No, i el personatge que és real, el Bernard Hilde, va arribar a ser el violinista del Ritz a la parrilla del Ritz. En plena Segona Guerra Mundial, quan el Ritz estava ple de nazis i de comandants italians feixistes, i el Ritz es va convertir en un centre d'espionatge molt important. I el Bernard Hilde espiava per la resistència francesa, pel consolat francès, que era de la Resistance, i en el violí portaven càmeres i feien fotos als comandants alemanys que arribaven. És una història brutal, la del Ritz, però té més coses. Mira, el Ritz, la gent no ho sap. Primera, és molt estrany que tinguem un Ritz a Barcelona. Sí. El Cèsar Ritz... Sí, perquè només se feia a capitals. Clar, El Cèsar Ritz, que és qui va inventar aquesta idea de... Ho va fer pensant en la gent de l'aristocràcia, de les grans fortunes del món, que no tenien llocs al seu nivell per anar pel món. I va començar a fer Ritz per les capitals. I el Cambó i un grup els Güell, em sembla, un grup d'empresaris importants, el van convèncer que encara que Barcelona no fos capital d'estat, era prou capital com per tenir un Ritz. I aquí han passat, per dir-ho molt de pressa, mira, aquí ha viscut el Macià. Ha viscut aquí. El Macià, quan estaven fent obres a la Casa dels Canonges, es va hostatjar aquí. A la República, en plena República, es va convertir en un hospital de campanya. En l'època més dura de la Segona Guerra Mundial, quan Barcelona semblava Casablanca, pensa que només d'espies pro-alemanys hi havia més de 500, més els pro-aliats, més els pro-italians, en fi. El Ritz era el centre neuràlgic d'espionatge d'uns amb els altres, i era el lloc preferit. Els anglesos i els francesos anaven a un altre hotel, no sé si l'Orient, no recordo ara, i els alemanys i italians venien aquí. I després han passat moltes coses. El Bernard Hilde va ser l'espia, diguem-ne, humilment, perquè era un home molt discret, però que finalment ha protagonitzat una novel·la meva, i m'hi vaig casar, i va ser molt bonic. Com va ser aquell dia? No, el casament va ser boig. Ens vam casar a l'Ajuntament, la Marina Rossell em va cantar a capella, el Moncho em va cantar Tota una vida, també a capella, vaig tenir el Pavlovsky, el Cuny, el Ramon Cim, vaig tenir tot de padrins divertidíssims. Era l'època de les baralles entre el Barça del Gaspar i el Núñez i l'Elefant Brau de la Porta, i els vaig tenir els dos aquí, tant el Jan com en el... O sigui, l'amor els va unir. I en el primer ball vam sortir el Robert i jo a ballar, al vestíbul del Ritz, i després va sortir el Pasqual Maragall i la seva dona, van ser la segona parella. I hi ha una història vinculada a la novel·la i en el violinista, que és que quan el Bernard Hilde, ja molt gran, va visitar Barcelona, en Maragall el va voler conèixer perquè els seus pares s'havien conegut a la parrilla del Ritz.
i li va dir, jo sóc fruit de la teva parrilla, diu, perquè es van conèixer aquí. Ell, i després la Diana i ell van venir aquí moltes vegades. Llavors és poc conegut, o sigui, no és només un hotel de luxe i tal, que evidentment té tota una història vinculada a la ciutat, imagina't, des de l'hospital de campanya fins al Macià passant pels nazis. Clar, i com que mos agraden, almenys a mi també m'agraden molt els llocs que tenen històries, que tenen un rerefons, no? On s'han viscut vides, on han passat coses, on hi ha història viva, diríem, no? Home, pensa que amb una suite com aquesta, no sé si aquesta, el Himmler va saludar la gent al balcó. Estem parlant, mira, més història, quan el Himmler visita, en nom del Tercer Reich, visita Barcelona, que després se'n va anar a Montserrat, hi ha tota una història de viatge a Montserrat perquè buscava el Sant Grial i no sé què, una cosa raríssima, que està documentada, però ell es va hostatjar i tot un grup de feixistes, de falangistes i etc. van venir a aclamar-lo i va sortir a la balconada de la suite, no sé quina era. Vull dir que el Ritz és... Donaria per moltes novel·les, el Ritz, està clar, per moltes històries. Però ara ja hem explicat per què hi som, Ara hem deixat molt clar per què l'has triat, i per què l'has triat molt bé. Pilar, tu ets una dona forta. Jo sempre... Depèn dels dies. Ja m'ho imagino. Però l'imatge que tu dones és l'imatge de la dona forta, la dona que no defuig les polèmiques, la dona que mira de cara els problemes i que defensa moltíssim allò que creu. És la imatge que tenim de tu molta gent. Supos que aquesta Pilar és una Pilar molt important, que és una gran part de tu, però no és tota una Pilar Roda. Home, tots som moltes persones, no? Jo sóc una persona de conviccions i amb l'edat he après a ser molt lliure en la defensa de les meves conviccions i jugo fort. Quan estic en el terreny del debat, m'agrada guanyar. I si em guanyen, que sigui perquè m'han convençut. És a dir, que a vegades passa, que a vegades penses, doncs aquest és un argument poderós. Però normalment, com que confronten amb persones molt diferents, normalment no passa, no? Però jo en el que seria el terreny de la guerra dialèctica, a part d'idees, bones o dolentes, perquè òbviament em puc equivocar, també tinc conviccions i els hi poso molt de passió. I aquest és, òbviament, acaba sent la imatge pública perquè no t'ensenyen una altra, que a la meva vida quotidiana jo soc molt tranquil·la, la gent no s'ho creurà, però soc més pacient que el meu marit, per exemple, i amb els fills, no t'explico, no he estat capaç mai de castigar-los un dia seguit. Però, en canvi, és a dir, jo crec que sóc el mateix, és a dir, quan li poso la força i la convicció en el terreny públic també és perquè darrere hi ha sensibilitat, i quan a casa baixo aquesta, perquè no és una guerra, no és una batalla dialèctica, sinó que és la vida, aleshores més aviat soc bastant tova. Jo crec que soc una mica tigresa a la tele o en el debat i bastant gateta a casa meva. Em convencen, allò amb amor, no? Però tu deies una dona forta. Jo et respondria com el Borges, no? Un dia algú el va trobar pel carrer i li va dir «Usted es Jorge Luis Borges?» Dice «A veces, a veces». Doncs jo a vegades soc forta, però a vegades em trenco, clar. En aquests moments, quin grau de dona batalladora té na Pilar? Bé, en els moments que vivim ara? Sí, a veure, jo estic molt ferida per la ferida catalana. Ferida tant en la lluita compartida que ens va portar l'1 d'octubre i ens va portar a somiar en un procés de llibertat, i un procés de llibertat decent, ben fet, democràtic, i després tot el que ha passat, la repressió brutal, veure els amics o a la presó, a l'exili, veure el patiment, el dolor, perquè aquí, clar, la gent quan parla de, no sé, del president Puigdemont o del Toni Comín o de qualsevol dels que han estat a la presó, parla en termes de referència política, però jo són amics que he vist com moria el germà del Toni i se n'anava a morir allà per estar amb ell, com moria el pare del Carles i no el podia plorar, com es van trobar a Perpinyà amb la mare i feia molt que no s'havien pogut veure, com a les 8 no el podies trucar perquè era l'hora que feia els deures amb els nens per Skype. Clar, aquestes coses, les vius, no formen part del debat polític i, a més ara, si algun d'ells estigués aquí, em renyaria perquè em dirien que això és àmbit privat. Però de tant en tant la gent ha de saber que darrere de tot el que ha passat hi ha dolor. Un dolor intens. Molt dolor, molt dolor. Dolor, ruptura, i després hi ha també molt desencís, perquè moltes coses, òbviament, s'han fet malament. La repressió ha estat molt intel·ligent, ens ha passat pel mig, ens ha dividit, separat, ens ha trencat.
Llavors ens ha fet mesquins, fins i tot. Jo entenc que molta gent pot dir com és que ara preneu aquestes decisions, es fa malament això. És que, en el fons, estem molt desconcertats. És que ningú s'esperava tot un estat passant com una piconadora pel damunt nostre, no? Llavors jo, com estic reviuda, enfadada amb aquesta capacitat que té el poder més absolut de destruir els somnis, amb peu de batalla, és a dir, escolta'm, jo a la teta de la meva mare ja era independentista, per tant, quan sigui una iaieta amb barret de palla, que ho seré, diguem-ne, continuaré, no, espero que no, que espero que haguem arribat. Però també, si sóc sincera, tinc el mateix desconcert que té tothom, i el mateix neguit, i la mateixa sensació que hem d'afinar. A vegades la gent espera d'algú com jo, que pots més o menys liderar opinió en determinats sectors, que tinguis una idea feta de què passarà. Jo la gent m'atura pel carrer. I et pregunten, què passarà, Pilar? Què hem de fer? Com ens en sortirem? Cap on hem de tirar? Clar, i tu no tens dons de profetissa. No, és que tu els has d'explicar el teu desconcert, que és el seu, en 30 segons de semàfor. No, tranquil·la. No, jo ja tinc una fórmula, perquè intento... Com ho fas? Mira, jo sóc una optimista nata. És a dir, jo sóc una junkie de la vida. Tinc una sobredosi de vida. De fet, no penso mai en la mort, és una cosa que m'emprenya. No hi penses mai? No, mai, excepte com m'ha passat, que llavors m'ha donat una estocada brutal, com pots entendre perfectament. Més tu que jo, perquè la teva és més forta, però la mort és una cosa que no m'interessa gens. Me'n recordo una vegada que em vaig discutir, amablement, amb el Sergi Balbel. Sí? Sobre aquest tema? Sí, perquè ell ha parlat molt de la mort a les obres i deia que nosaltres no hi pensem, no ens hi preparem, i jo vaig dir, m'importa una merda preparar-me. Ui, perdó. No vull preparar-me per la mort, no penso estar fins al darrer. Mira, jo em vaig escriure amb l'Oriana Fallaci, els darrers temps de la seva vida, i ella tenia un càncer brutal, terrible. A més, era l'època que estava amenaçada per tot el jihadisme, vivia en un pis de Nova York tancada en pau i forrellat, patint com una bèstia amb el càncer, i encara l'última cosa que jo recordo haver-li llegit, que em va dir, va ser la vida val la pena viure-la, encara que sigui dolorosa i que et faci por. El darrer dia. Això és una cosa preciosa i que s'hauria de saber i està molt bé que ho expliquis. Perquè aquesta fe en sa vida, quan sa vida t'està pegant de per tot i l'estàs perdent, a més, i ho devies saber, òbviament. No, sí, era terminal. Òbviament. Diu, la vida val la pena fins al darrer segon de vida, i jo sóc d'aquests. Jo estaré allò, ja ho he mig, això ens estaré dient, però espera't! I per tant, com que sóc una optimista perquè la vida m'agrada, m'interessa, no puc cedir de cap manera la idea de que no aconseguirem aquest somni col·lectiu, perquè tenim la raó, tenim el dret. Però tot i que tinguem la raó i que tinguem el dret, ara està molt més lluny que fa un temps. Probablement no. No? No, jo crec que no estava a prop a l'1 d'octubre i ens ho vam creure. Ens ho vam creure. Però, en canvi, vam fer l'1 d'octubre la gesta més important que ha fet el poble de Catalunya des del 1714. Una gesta col·lectiva brutal, amb milers de persones defensant amb el seu propi cos unes urnes. Hauríem d'estar molt orgullosos del que vam fer, amb més de 17.000 policies estomacant-nos i allà aguantant, no? En tot el procés abans d'arribar a l'1 d'octubre. Òbviament l'Estat va reaccionar com reacciona Espanya sempre, que és d'aquesta manera tan brutal i tan medieval, i ens va ferir molt, però no ens va vèncer. Ells pensaven, l'Estat va dissenyar una mort súbita, és a dir, 155, empresonament dels activistes, desmantellament de tot, i eleccions i perdre. I no se'n van sortir, la gent va aguantar. Ara estem... Perquè el poble català sempre ha tingut una gran capacitat de resistència en les múltiples derrotes que ens han tocat viure. Sí, senyora. La capacitat de resistir, d'aguantar, és una característica nostra. És la resiliència catalana. Sí. Hi ha la metàfora, t'acabo això que em deies i vaig a aquesta metàfora, la metàfora de les campanes. La coneixes, de la catedral? Doncs, ràpid, jo, com que sóc un optimista i conec com és aquest país, sé que d'aquesta atzagaiada que hem patit, ens remuntarem i reforçarem. A més, ha de retornar el president Puigdemont, que serà una sacsejada brutal. I l'Estat també ha quedat molt ferit. I ara certes coses que va fer ja no les podrà tornar a fer. Per tant,
rearmem-nos, i vam deixar en evidència el reietó aquest, titella que tenen allà. Vam posar en evidència els tribunals espanyols, hem posat en evidència el silenci mediàtic. Hi ha moltes coses que han fet molt soroll a Espanya i se les han menjat malament. Per tant, escolta'm, nosaltres ens hem ferit, estem emprenyats, amb els nostres també, però ens refarem, això hi és. I la campana, és la campana de Sant Honorat. Sí? Això em sembla... Quin poeta de la Renaixença en té un poema? Ara, perdona que no ho recordo. Les campanes d'aquí de la catedral són la Honorata i la Tomassa. I la primera era la campana del Sometent. Quan la ciutat amurallada era assetjada, que va patir 6 setges, Barcelona, la campana Honorata sonava, tocava, i llavors cada gremi se n'anava al seu pany de muralla a defensar-la. Òbviament, el 1714 va tocar la pobra Honorata. No devia parar. Fins que la van ferir les tropes felipistes, va quedar esquerdada, i llavors la va substituir la Tomassa. Quan Felip V guanya, òbviament la pobra campana queda destrossada. I al cap de molts anys, ja en època, ja més endavant, els forjadors de la ciutat de Barcelona envien una carta a Felip V demanant-li de tornar a fer la campana. Felip V li fa un consell de guerra i la declara sediciosa i la condena a mort. A una campana? La campana Honorata va ser condenada a mort. Això és un símbol de que ha estat tot, eh? No, espera. És una bogeria. Fixa't allà dins, la campana que tocava la defensa de la ciutat, condemnada a mort. I amb el material de la campana van fer els canons de la ciutadella que miraven a la ciutat. Que trist. No, és que en saben molt, Que trist. O sigui, que els canons que apuntaven a la ciutat estaven fets en la campana... Amb l'aram de la campana Honorata. Molt malèvol, això. I quan el 1800 es bombardeja 2 vegades la ciutat perquè hi ha revoltes, entre d'altres la bombardeja en Prim, ho fan amb els canons de la Honorata. Doncs, això de la resiliència. Quan finalment, en èpoques de Carles III, els forjadors reben el permís de poder rescatar la seva campana, perquè era la campana dels quarts. I no el tenien. És la primera campana de la història de Catalunya, la primera vegada que els catalans aprenem a comptar el temps perquè sona la campana. És del 1300 o no. Doncs quan els forjadors la tornen a fer, el badall era l'antiga, l'havien guardat. L'havien guardat. Sí. És allò dels catalans... Així, els catalans, això és molt català. Quan ens han ferit, guardem la senyera dintre, el badall. I la mantenim el temps que calgui. I la que toca, el badall, és l'antiga. És Catalunya. Tu em deies, perquè jo era independentista al pit de la mare, o sigui, de nena, exagerant una mica, però realment tu vas tenir un entorn familiar molt represaliat, amb molt patiment, emocional, econòmic, el teu oncle, el Calarrola, va ser el primer condemnat a mort de Franco. Oficial del Franco. I em sembla que el teu pare, a més, te llegia, quan eres petita, te llegia trossos d'escrits d'ell, no? Molt en silenci, baixant la veu. D'amagat, no? Però mantenint-ne la memòria, no? I reivindicant-lo. Jo crec que tot això t'ha forjat, evidentment. Jo he nascut en una família molt arrelada en aquest país. El Rahola venim de la família per part materna de Cadaqués des del segle XIII, o sigui que tenim una llarga corrua. 800 anys de ser de Cadaqués, tu sí que ets autèntica d'allà. Jo sí que estiuejo Cadaqués de veritat. Doncs a la meva família hi ha hagut diputats a Corts, hi ha hagut de la Lliga, hi ha hagut d'Esquerra, molt vinculats. Va haver un ministre de Marina, que en Joan de Segarra el Josep Maria de Segarra, el pare, li va treure una rima que deia: en Pere Rahola l'han fet ministre de Marina, ara de les titoles en diran sardines. I doncs és una família molt vinculada al batec del país. I el Carles Rahola, l'oncle avi, i va néixer a la casa pairal de Cadaqués amb el meu avi i amb el seu germà Dàrius, etc. I sempre la família havia recordat, jo havia llegit el breviari de ciutadania d'en Carles Rahola molt petita, per l'havia llegit a taula.
Sí, jo vaig forjar-me amb una família molt feminista, en una època que tot era molt masclista, profundament catalanista en un país represaliat, republicana, en una dictadura i després una monarquia. Per tant, això et forja el caràcter, sí. I ma mare, que ma mare és una dona potent, jo tinc, crec, la inquietud intel·lectual del pare, perquè en això jo devorava llibres com una boja fins que vaig dir una mica calma, però alhora també aquesta cosa forta de la mare. El meu pare era molt prudent, el meu pare no hagués sortit mai en una tele debatent. Ma mare sí, ma mare la veia. I sí, des de sempre, Catalunya a la pell, al cor, la Catalunya que té el dret a existir, la Catalunya que es defensa. El teu pare, abans comentàvem com estaves d'unida amb el teu pare i com et va costar de superar la seva pèrdua, no? El teu pare és molt present, encara, no? Saps què passa? El pare era una connexió amb el segle XIX, perquè quan tu tens un pare de 88 anys i tu ja tens una edat important, quan et parlava del seu avi, em traspassava, ens portava el 1830, el bagul de l'avi, no sé què, era un bagul perquè fèiem marina mercant i anaven a les Amèriques i tenim un bagul a Cadaqués antic, i era de l'avi Pep, em sembla que era, i explicava històries i la gent gran són una connexió amb generacions senceres i amb una història de vida, i a més era un home que a mi em va forjar i em va formar. Aleshores, com que jo la mort no me la plantejo perquè no existeix. No ho havies pensat? No, i no l'accepto, faig una negació, vaig decidir que el pare no es moriria. Ja sé que no té sentit intel·lectual, però és igual, el té emocional, el pare hi era, i aleshores el dia que ja no hi va ser, em va semblar que no podia ser, i vaig fer una negació molt bèstia. Durant bastant temps, no? Un any sencer. Un any sencer, sí. La primera vegada que vaig ser capaç de tornar a parlar del meu pare va ser just quan feia un any que havia mort, i va ser amb una llarga excursió de Cadaqués a Roses, amb moltes hores de caminar, on vaig començar a parlar d'ell, a fer fins i tot alguna broma, a fer alguna llàgrima, i llavors el vaig recuperar. El dol vola al seu temps. Hi ha gent, la meva mare des del primer minut va estar rodejada de fotos, i li parlava, i jo vaig trigar un any en mirar una foto. Cadascú té el seu ritme, no? Sí, són processos molt personals i molt individuals que s'han de passar. Quan el passes, el recuperes. Sí. Jo vaig estar un any sense el pare. I després el vas retrobar. D'una altra manera. D'una altra manera i t'acompanya, tens la sensació. Sí, llavors ja t'acompanya, és algo important. Clar, tu quan li dius, a més et passa allò, si tu li dius a una persona que s'ha mort un familiar, un marit, no cal dir un fill, algú, la gent entén el dol. Però si tu li dius s'ha mort el meu pare que tenia 88 anys, bueno, ja toca, no? No, els pares no poden, si són importants a la teva vida, no es poden morir. És que la qüestió emocional i el vincle, si és un vincle important, és igual l'edat. Sí. A més, jo soc com aquell, qui era aquell que deia, el Ponset, que deia, està per veure això, que sigui veritat això de morir-se, no? Doncs jo m'apunto aquesta teoria, vés a saber. No ho sé. Absència sí, mort suposo que també, però el que et fa mal al final és l'absència. Sí, és l'enyorança, no? L'enyorança aquell que ja no és. Com el recuses, aquell forat, costa. I tu has dit al principi que a casa teva eres d'una manera i que la figura pública era més dura, diríem, a casa teva. Tu tens 3 fills, Pilar. Sí. 3 fills que has protegit bastant del món públic, òbviament, em sembla molt normal, però 3 fills que deuen ser molt diferents i quines edat tenen ara? Ui, la gran, que és la biològica, és que jo vaig ser mare amb 21 o 22, ara no recordo, als 20, als 30 i als 40, perquè vaig ser molt jove, una mare molt jove, encara, me'n recordo que jo anava a la universitat i tenia el doctor Blecua, el vell, el pare, que era com una mena de reminiscència medieval, era perfecte. I la meva mare estava embastat i no tenia panxa, vaig tenir els embarassos secs, aquella època, sembla mentida, però era molt prima. I gairebé sempre anava amb uns petos i tal, i la nena va avançar-se un mes, va ser 8 mesona, i la meva mare va anar a avisar que no podia anar a l'examen perquè havia parit. I no s'ho creia el doctor. No, si jo l'he vista i no estava embarassada. Doncs la Cira, que és la primera, ja m'ha fet àvia de dos napbufos magnífics, de 2 entremaliats.
el Jordi i en Joan. Després vaig adoptar el Noè, que és nascut a Barcelona, amb una història complicada, però que l'hem treballada i l'hem lluitada bé. I després, amb el Robert, vaig adoptar l'Ada, que va néixer a Sibèria, a un poble que es diu Magnitogorsk, a la frontera amb el Kazakhstan, res a 6 quilòmetres del Kazakhstan, i que, bueno, ara ja té 21 anys, o sigui, i són molt diferents, però som una pinya, Estic segura d'això, que has fet una pinya. Sí, jo sóc molt familiar, molt, i molt conservadora en termes de família. Faig les festes, les tradicions, jo no sóc creient, però no me'n perdo ni una, Els Nadals els celebrem. És que els rituals són importants. Molt. A mi m'encanten els rituals, perquè penso que uneixen, que donen sentit a les coses, no? Els donen un sentit. I et creen records. Sí, creen records. Si no és tot tan fred, si no tenim rituals... Exacte, vas enganxant el fil de la vida. Tu has dit, vaig ser mare amb 20, 30 i 40 anys. Ho vas viure de maneres diferents, suposo? Sí, no té res a veure. Els 20 jo era una cabra boja. No sé, els psiquiatres diuen que fins als 25 ets adolescent, per tant era adolescent. A més, jo devia ser molt, perquè a part que em volia menjar el món era... Aleshores, quedes embastat, doncs mira, no passa res, doncs... I llavors és aquella dualitat, vols dir que no seria hora d'avortar perquè no teníem feina, érem els dos universitaris, ja ens havíem casat, però perquè havíem volgut viure junts. Ma mare és una punyetera, perquè jo no em volia casar. Home, rebel, jo ni parlar-ne. La teva mare, òbviament que sí. No, però no, i ella sabia que a mi no em podia convèncer, i el va enxampar amb ell, el meu primer marit. Ah, sí? Sí, ell era un senyor com d'humana, pobra, i la meva mare li va fer un... Però jo no ho vaig saber fins tard, Escolta'm, tu saps que vivim en un país que les dones no tenen drets, si no us caseu, tu ets un bon noi, però vés a saber, jo com a mare patiré, i me'l va convèncer. I ens vam casar pel civil, però que va ser dels primers, ens vam casar a Sant Adrià de Besòs, perquè vivíem a Badalona i a Badalona no feien casaments civils. I cap allà ens en vam anar el primer casament, el segon el vam fer aquí, l'alegria, però... El segon casament amb el Robert? Sí. Com és el Robert? Explica'm. El Robert és un tipus fantàstic. No, és fantàstic. El Robert no té res a veure amb mi. És a dir, perquè et facis una idea, mira, explica'm. Quan ens vam conèixer, hi va haver fletxasso primer sexual, hem de dir, ens vam agradar. Clar, és que, a veure, jo tenia una mica de millor cos. I ell, que és un tiarrón del nord, és un navarrès, tot el que ara té aquí, ho tenia aquí dalt, feia un goig, una cosa, unes coses, un tiarrón. Va haver una atracció molt forta. Una atracció més física, i de seguida va haver l'emocional, i en realitat ens vam conèixer i ja no ens vam separar i portem 25 anys, vull dir que... Però el Robert, me'n recordo que aquell primer estiu tocava el Raimon al Mercat de les Flors, i feia temps que no havia tocat, i jo li vaig dir, m'agradaria molt anar a conèixer el rei. Ell no sabia què era el Raimon, no qui era, què era. Perquè era d'un altre món, diríem. Família pepera, catòlica, apostòlica i romana. Només et diré que la seva àvia, monja de clausura d'un convent de Pamplona, que al carrer es diu Sal si puedes. Sal si puedes. Convent de clausura Sal si puedes. Va venir a Barcelona a convèncer el Robert de que jo era l'època que sortia a Cròniques Marcianes. I les monges són de clausura, però els explicaven. No, i la tele la podia veure, potser ella. No, però l'arquebisbe els explicava que aquella família de bé, que era de l'Opus i no sé què, s'hi havia ficat el dimoni allà. Que tens una companyia molt perillosa. Però el Robert ens ho passàvem també. Vertical i horitzontalment, ja podia venir la monja. Doncs li vaig dir, anirem a sentir el Raimon. I el Raimon qui és? No, és un cantautor català, tal i qual. I va dir, vols dir que m'agradarà? Dic, no ho sé. Diu, bueno, fem un pacte. I estrenaven una pel·lícula del Van Damme, que jo no havia vist en ma vida. Diu, vale, jo vaig al Raimon i tu vas al Van Damme. Mira. I ho vam fer així. I així portem 25 anys. Hem anat trobant els pactes. Ell no llegeix, jo llegeixo molt. A ell li agrada l'esport, a mi m'agrada molt poc. No sé. Però en el que és fonamental, Maripau, tu que has viscut una història de parella tan intensa, m'entendràs, en el que és la petita música de la vida quotidiana, les emocions, les reaccions, quan tu estàs malament, ell està acompanyant-te, quan ell està malament l'acompanyes tu, vas trobant el ritme, vas trobant... I al final és una simfonia perfecta. Llavors, que bé ho expliques, Pilar, que bé ho expliques, perquè és això. Perquè m'entens, no? Sí. És a dir que com és el Robert?
és el meu complement, és el que em complementa. Per què? No sé, perquè ens divertim, em fa riure. Jo ja el conec molt i també el faig riure i el faig donar la volta. Potser perquè li traiem transcendència a la vida quan estem junts, perquè tenim unes activitats i un ritme i un no sé què, i quan estem junts no res és gaire important, al final. L'important és que aquell caliu funcioni, funcionen els nens, la mare estigui bé, les cosetes, no? I és això, és la música aquesta, que clinc, clinc, les notes no desafinen. Que no són dissonants, que són harmonioses. Sí. I això et passa, vés a saber per què i per qui, amb qui, no? Però et passa. I si et passa, queda-t'hi perquè és fantàstic. Jo m'hi he quedat aquí, la meva pàtria és ell. Com ell, la meva família... Perquè tu, ja ets molt familiar, ets una persona molt familiar. Sí. Però a més, clar, és que tens les dues facetes, perquè també ets molt social, molt sociable, és a dir, te relaciones molt... No ho soc gaire. Bé, però... No, enganyo. Potser no t'agrada. Enganyo. Enganyes, perquè sí que ets molt present quan cal. Jo sóc una persona que sóc extrovertida, això és cert, i per tant no tinc problemes i ara mateix estem en una conversa i també amb tu em sento molt còmode, però t'he de dir que quan surti d'aquí jo si puc me'n vaig a casa. És a dir... Ets una persona casolana, en el fons. Quan anem a Cadaqués, cada els estius, jo sempre somio amb... Ai, me posaré l'òpera, la piscineta... Al mar poc perquè et fan fotos i els Michelin són meus, jo no vull que surtin al Twitter. No, bé, és que m'he trobat a vegades estar a la platja Gran... Ai, que no part respectuosa. No, una vegada em van fer una foto i anava amb un biquini, un senyor, i em somriu i tot. I no pots fer res. I vaig pensar, Déu meu, el Twitter, per sort no la va penjar, pobre home. I vaig dir mai més. No, escolta, vaig a la platja, vaig a barqueta o... Però jo, el meu Cadaqués és un Cadaqués, uau, és el moment de pau. Tinc tota la Bernat Metge allà, i allà jo clàssics. Ah, que bé! Maripau, una cosa te la recomano, li recomano a tothom que ens vegi. Els clàssics curen molt. Al mes d'agost només llegeixo gent que faci 2000 anys que s'ha mort. Oh, que bé! No, si és més jove, no em serveix. Que bé! 2000 anys. Han d'haver mort fa molt de temps. Pilar, tens una família en la que creus, que és un nucli sòlid, important a la teva vida, tens molt bons amics, tens gent que t'estimes molt. Sí. I si ara haguéssim de fer una petita repassada a gent que has descobert i en la que tens una amistat ferma, podries destacar-ne alguns? No sé. Seria una mica injust perquè me'n deixaria, no? Sí. Però hi ha gent que forma part del camí de la vida que ja no deixaran mai, que ja no et poden decebre. És a dir, ja està. Això passa. Sí. Incorporar persones i saber que és definitiu. Sí, perquè ja els hi coneixes els defectes, ja els has acceptat. I ells han acceptat els teus. Ja hi ha hagut molta història, no? Alguns són més llunyans, d'altres, tal vegada l'amic de tota la vida seria el Vicenç Villatoro, perquè bé, totes hem fet tots els camins, diguem-ne, de la vida junts. I hem viscut, hem plorat en els enterraments i hem rigut els casaments junts, no? Per tant, el Vicenç seria, si n'hagués d'anomenar un etern, d'aquells que quan fa molt de temps que no t'has vist i et trobes, parles com el dia abans. Sí, és com si us haguéssiu vist fa un dia o dos. Sí, però hi ha molta altra gent que m'estimo, gent més pública, gent més privada. No tinc molts amics d'aquests intensos, però n'hi ha alguns, quan he tingut algun problema important, doncs hi ha aquelles 5 persones o 6 a les que els hi vols dir. Però no em voldria anomenar cap més. Home, hi ha gent que m'estimo molt. Mira l'Artur Mas, és un gran amic. Bé, va ser una magnífica obra sobre ell. 8 mesos. La veritat és que em va encantar aquest llibre. Sí, perquè el descobria. Vas entrar tant de la màscara, vas treure la màscara. Vaig treure la màscara. I és difícil, eh? I a més ens queiem fatal. Això és el millor. Ens queiem fatal. Ell tenia pànic que li caigués la roba al damunt. I jo pensava, aquest tipus d'antipàtic, després vaig descobrir que era un personatge espectacular, però clar, és que es posava... A més, li va fer molt de mal la caricatura del Polònia. Sí, Polònia va fer molt de mal. El robotejava, diguem-ne, quan ell era un personatge d'una calidesa. Doncs mira, si hagués de dir algú, però també el Carles és un gran amic. I a més, li he descobert... És un amic més tardà, però he descobert amb ell una calidesa humana i emotiva brutal i hem tingut aquelles converses que tens amb poca gent, no?
Vull dir que d'aquests més coneguts et diria, no em sembla aquest en Cuní forma part de la meva vida, és com un matrimoni. Sí, us heu barallat, us heu reconciliat. Hi havia vegades, no, érem els Roper. Sí, és veritat. És veritat. I hi havia vegades que m'hagués matat, era un marit emprenyador, diguem-ne, no? Bueno, d'aquests molts, hi ha uns quants que tinc molta estima. El Pepe Antic, el director del Nacional, és un tipus de... És el que em va fitxar a La Vanguardia fa 1000 anys, i és un tipus que... dificilot, complicadot, però té una calidesa humana. Al final vas aixecant això... Les persones, les capes, les diferents capes, i o trobes la ceba que et fa plorar o trobes una cosa molt bonica. I són gent amb la que he trobat, la Montse Pinyol, és que no sé, hi ha molta gent. Segur que sí. Sí. T'has sentit decebuda, traïda, també? No, perquè quan passa no m'interessa, me n'oblido. No tinc memòria del dolor. No, sí. És a dir, a vegades he anat per algun lloc i saludo una persona i el Robert em diu però si aquest et va deixar verd, i no me'n recordo. Això és fantàstic, és molt sa. No, però no ho faig expressament, no tinc un record de la gent que em fereix, no m'interessen, bueno, ha passat. I a més jo soc una persona que també emprenyo molta gent, doncs estic allà, doncs mira, doncs escolta'm, sí, potser sí. No, de veritat que se me'n refot. Pilar, i una il·lusió en una dona tan optimista com tu? Ara, si haguessis de dir una il·lusió personal, és igual. Així petita, tonta, una mica... Ai, jo em vull casar a Las Vegas, vestida de Marilyn, i el Robert, i el Robert de, com es diu, d'aquell cantant, Del Elvis? Hola! No, a més, ja li he dit, dic, escolta'm, dic, ho hem de fer, encara que siguem uns iaios. Però que bo! I casar-nos a Las Vegas, sols, a la família que s'espavili, I no, ja no trencarem, saps que aquí als Ritz vam tenir una nit loca. Què vam fer? Ens van deixar la suite real. Sí? Això que era la nit de noces, després de la gran celebració, de festa, l'havíem begut, 400 persones, érem una bogeria de gent. Feliços, no? I la nit de noces, és que el Robert i jo al llit ens hem divertit molt. Ara ja ens ho prenem més en calma, ens hem divertit. I la nit de noces ens van deixar la suite real. I, òbviament, una suite real, un real polvo, què vols que et digui? I el Robert, que és tan grandot i no sé què, va trencar la banyera. La banyera? Trencar un tros de banyera. Vam dir, Déu meu, ha trencat llits, ha trencat la banyera, un desastre. Però no ens van demanar, no ens van perdonar. Éreu perillosos, vosaltres dos? Ell és perillós, perquè és molt imaginatiu, és molt divertit, és que jo ho he passat molt bé. Ja t'he dit que ara ja anem més reposats, ara ja anem més tranquils. El que no anem reposats és en cuidar-nos, en treballar-nos. En treballar l'amor, no? En treballar-nos, el bon dia, el t'estimo, el donar-li un petonet a la calva, que no saps per què. Tenir cura d'aquella relació. La música. Això sí, s'ha d'anar tocant. Que no pari de sonar, i que soni bé. Pilar, quin gust haver parlat amb tu. Gràcies. Moltes gràcies. La conversa amb Pilar Rahola no deixa indiferent. M'agrada la contundència, la fermesa i la claredat de les seves paraules. M'atreviria a dir que és una autèntica hereva de les antigues amazones, aquelles dones fortes que pretenien conquerir el món.